Igualtat és un mot que es repeteix constantment avui en dia. Però seguim catalogant les activitats segons el gènere? Encara ens sorprèn algú que no segueix el patró? Realment vivim en una societat lliure d'estigmes? En aquest programa donarem veu a qui trenca amb els estereotips. Benvinguts a Rol de Gènere. Em dic Maria Casellas i em dedico a bombera. Soc bombera. Com molts nens que podrien dir sí, sí, des de petit ja tenia un camió de bombers i dibuixava bombers. Doncs jo no. La veritat que no coneixia cap bombera. I no tenia cap vincle ni familiar ni cap vincle estret amb el món bomberil. Així que va ser més tard que em vaig interessar pel tema de bombers. Quan estava estudiant la carrera va sorgir una plaça durant l'estiu de prevenció d'incendis. I justament era en el parc de bombers d'Igualada i allà va ser el meu primer contacte estret amb el món bomberil i vaig conèixer de primera mà quines eren les tasques que feien els bombers i els forestals durant l'estiu i allà va començar a agradar-me tot aquest tema. Doncs el meu primer contacte va ser quan jo estava fent la carrera i quan ja vaig acabar la carrera, uns anys més tard, vaig voler-me preparar per l'ofici d'auxiliar forestal, que és com ajudant de bombers durant els estius i és com el primer contacte que tens. Molts de nosaltres l'hem tingut a la casa. I va ser, doncs, uns 5 anys més tard, vaig entrar d'auxiliar forestal al parc de Cassà de la Selva i a la Pera i allà vaig fer 4 campanyes forestals. I després ja em vaig preparar per les oposicions de bombers. Jo havia estudiat una carrera, havia estudiat un màster i tenia una feina fixa en la qual estava molt bé i m'agradava. I en un primer moment els meus pares van dir ara et vols posar a fer de bombera? I dona't bé això i si ja tens feina fixa i estàs estable i t'hem pagat uns estudis. Però llavors vam veure que tota la meva il·lusió estava posada en bombers, en el món bomberil i que sí, tant sí com no volia ser bombera. I jo crec que arrel de la meva il·lusió, doncs ells a poc van veure que realment era el que m'agradava i cada cop em van anar recolzant més fins al punt de que quan vaig entrar a bombers es van alegrar moltíssim. O sigui... des del primer moment que vaig entrar de provisional en el primer parc de bombers, realment em van acollir com un bomber o bombera més i em van dipositar plena confiança en mi. I no, em va sorprendre positivament perquè llavors és quan ho dones tot des de la teva part i no et sents discriminat per cap tipus pel gènere, ni perquè tinguis menys força, ni per... I realment jo crec que ha estat molt positiu.
Sí que quan vaig fer la prevenció d'incendis en el parc d'Igualada, quan jo estava, hi havia una auxiliar forestal que just aquell any va entrar de bombera. I sí que va ser com, ostres, si ella pot entrar, jo també puc entrar, no? Actualment encara som un 2% de noies, de 2.500 bombers i bomberes, doncs hi ha 50 que són bomberes. L'únic que sí que s'ha vist que cada any incrementa el nombre d'opositores i, en conseqüència, també incrementen el nombre de bomberes que entren a formar part del cos. Jo vaig entrar el 2018, érem 150 places i vam entrar 4 bomberes, i l'any 2019 ja han entrat 19 bomberes. Jo crec que està en alça, no? Jo crec que estem visibilitzant la dona en el cos de bombers cada cop més, i això fa que hi hagin més noies que es plantegin el fet de ser bombera. Les bomberes o bombers sí que hem d'estar ben entrenats físicament perquè els nostres serveis ens ho requereixen, però a part també hem de saber manipular eines, per exemple, fer ràpels, despenjar-te per algun lloc estret, també has de saber manipular les eines quan hi ha un accident. Doncs hi has de tallar cotxes, hi has de fer escarceració, que en diem. Doncs també va bé ser petitet i entrar per dins del cotxe i poder estar allà amb la víctima. Hi ha molts tipus de serveis i no tot és força bruta. Jo crec que també cada cop en el món bomberil tenim més tecnificació, no? I tenim més eines que ens ajuden a poder resoldre molts serveis amb eines i també amb la nostra força, però no tot és força. Jo el primer dia que vaig dir també a les meves amistats que volia ser bombera, em van mirar en plan, ostres, estàs apuntant molt alt, tu. Però al final jo crec que si tu hi poses esforç i dedicació, és una cosa per la qual et fa il·lusió treballar. Jo crec que et pots entrenar físicament, et pots entrenar en tema d'oficis. Nosaltres ens vam comprar un camió per practicar la prova de camió. Vull dir que res és impossible, que dedicant-hi el teu esforç, el teu dia a dia, totes les proves per preparar l'oposició de bombers, doncs que endavant. Jo animaria qualsevol persona que tingui això com a objectiu a tirar-ho endavant i a provar-ho. Si no ho dones tot, no sabràs mai si pots entrar o no, no? I el no sempre el tenim. Ara provenim d'un sistema molt patriarcal, no? Jo inclús actualment me'n vaig a comprar unes bambes esportives i de talles petites són de color rosa, de noia, i talles més grans ja són de color blau i no puc triar el color. Això ens està indicant alguna cosa, no? En tema bomberil, doncs jo tinc algunes nebodes i els hi vull regalar clics de Playmobil o contes on hi surtin bomberes i em costa molt trobar-los. El dia que ja no et senyalin pel carrer vestit de bombera, doncs poder haurem arribat a la veritat. Els
per exemple, és important que quan vinguin les escoles o quan els bombers anem cap a les escoles a fer formació, doncs que hi hagi la figura d'un bomber i una bombera normalitza la situació, no? Perquè poder al cap dels anys una de les nenes de la classe diu, ostres, doncs jo em vull dedicar a ser bombera. Perquè aquell dia vaig veure que hi havia una bombera i em va ensenyar les eines i el camió i així, i estic interessada en el tema. Vaig entrar al parc de Granollers i és un dels parcs grans, que som mínim 8 i som 50 bombers bomberes i sóc l'única bombera. Normalment, bueno, actualment passa perquè el cos som un 2% i normalment ets una o dues bomberes per parc. Jo crec que les noies, per plantejar-nos de ser bomberes, doncs costa molt arribar-hi. I llavors, normalment, doncs, totes tenim uns estudis i una feina, i llavors és uns anys més tard que se'ns obre la vocació i la majoria de noies que han entrat a les últimes oposicions, doncs totes tenen de 30 cap amunt. I en canvi, nois, n'hi ha que amb 21, 22 anys, que és l'edat mínima per treure't el carnet de camió, ja estan presentant-se a les oposicions. I això, aquí veus una diferència substancial, no? Que de bones a primeres no és un camí que sigui fàcil o que tinguis molts referents per agafar. Jo li diria que es trenqui les barreres mentals que tenia al principi i de les opinions de la gent del voltant quan encara es pensen que aquesta feina és impossible per tothom i que tiri endavant i que lluiti per allò que vol, que amb esforç i dedicació hi entraràs.